Bé, jo mateix clouré aquest plenari dirigint-vos unes paraules que no voldria començar, evidentment, desitjant molt bon dia a les regidores i als nous regidors, als amics i a les amigues, a tots els veïns i veïnes, perquè avui certament és un dia important, torna a ser un dia important. Avui es constitueix l'onzè plenari democràtic dels ajuntaments des de que es va recuperar la democràcia en aquest país. Un mandat municipal que evidentment comença amb una situació excepcional i que segueix el que ja ha estat un mandat, el desè, que va ser excepcional. I deixeu-me que el primer record en el dia d'avui sigui per una persona que, com molts altres d'aquest país, no va viure sempre en democràcia. Que de ben jove va viure una guerra entre germans i que avui, com em recordàvem fa 8 anys, tornaria a ser el pare més feliç del món i que ens va deixar el 2016. Gràcies, pare. I com també... Com també deixeu-me continuar tenint una menció especial per la meva família, que sovint queda enrere, sovint pateixen les nostres absències i que avui m'acompanyen aquí. Un agraïment a tots vosaltres que patiu aquestes absències, que patiu la nostra, de tots nosaltres, la meva passió pel servei públic. Els que hi sou i els que avui no han pogut estar, com la neboda, que sempre es perd les bones ocasions. I el mateix servei públic que fa que la persona que ha decidit conviure i viatjar en aquesta vida amb mi, avui es torna a perdre un gran dia. Gràcies per tot, Bego. Servei públic que no hem de perdre mai de vista, tal com recordàvem molts dels regidors i regidores avui aquí sentats el passat dimecres. Servei públic que ens uneix i que ens obliga a tots nosaltres en la vocació de millorar el nostre municipi, el nostre estimat Molins de Rei. Agraeixo d'entrada les vostres felicitacions i agraeixo tots i cada un dels oferiments que avui heu fet. No perdem de vista això els propers 4 anys, perquè sí, tenim uns drets com a regidors, però alhora tenim una enorme responsabilitat, una enorme responsabilitat per fer avançar el nostre municipi. Avui certament finalitza un període intens, una campanya electoral, unes negociacions, una campanya que al nostre entendre ha estat positiva per la nostra vila, perquè tots hem pogut explicar les nostres propostes, tots ens hem posat més en contacte, tots hem parlat més i tots hem compartit més els projectes de Molins de Rei. Però sí, avui comença una nova etapa. I ja us dic que el meu primer propòsit és continuar el que he dit en campanya, amb la coherència i l'il·lusió que dèiem que tindríem en campanya i per treballar pel futur proper. Diàleg, transparència, mà estesa i treballar els projectes per Molins de Rei. Sabeu que nosaltres i que jo mateix he defensat dues idees cabdals bàsiques en les darreres setmanes. Primera, que Molins de Rei no pot perdre més temps perquè té reptes majúsculs al davant. Pel proper mandat i també pels propers anys, que també hem de començar a parlar, debatre i decidir en aquests propers 4 anys. I deia una segona qüestió sempre, que per assolir aquest objectiu es necessitava un govern fort, preparat, ple de regidors i regidores amb la passió de treballar per Molins de Rei i tenint com a focus Molins de Rei. És cert, i alguns companys ens ho han recordat, ara per ara no ha estat possible. Però bé, us asseguro que els primers objectius en les properes setmanes serà aconseguir aquest govern fort. Per mirar de tirar endavant, dialogant i treballant amb tots vostès, tirar endavant Molins de Rei. Les darreres hores també un comença a preparar, perquè només ha estat les darreres hores, un ha començat a preparar les notes pel discurs que podien fer. I us ben asseguro que la primera cosa que vaig fer és revisar els discursos del 2011 al 2015. Un, en opinions, evidentment tothom és lliure d'opinar el que vulgui, però
quan un exerceix aquells reptes que ens plantejam en tots al davant el 2011 i el 2015, pren encara molta més importància del que s'ha avançat en els darrers 8 anys. Aspectes que només dèiem fa 4 anys, que eren reptes majúsculs que mai pensaríem que assoliríem, com l'entrada a la zona 1 del transport metropolità, o com mirar que es desencallés les obres de la reforma de la Renfe, de l'estació de Renfe, o si el gran dèficit històric que tenien sense tenir una biblioteca, o la nova concepció d'un espai públic amb espais com la plaça de Palau, o tantes altres millores que hem fet també en terrenys esportius com el Ginebreda, o cal oblidar també el nou Institut Lluís de Requesens, tot això s'ha assolit els darrers 8 anys. Segurament també hi ha moltes mancances, segurament es podien haver fet les coses de forma molt diferent. El que tampoc és adequat és negar la realitat. I dic que no s'atura el temps com tampoc s'aturava l'aigua dels molins que van donar lloc al nostre poble, que com ens recordava l'historiador Josep Maria Jordà, eren molins del senyor rei del Llobregat, que després, en la contracció, va passar a anomenar-se Molins de Rei. I per aconseguir aquestes fites, el primer que necessitem certament és una administració àgil, ben organitzada, motivada, amb els recursos suficients i sobretot ben dimensionada pels reptes que tenim al davant. I així ja ho dic, que tal com vaig dir fa 2 setmanes, el primer que faré és reunir-me el dilluns que ve amb els representants sindicals i mirar de transmetre la nostra voluntat en assolir aquestes necessitats organitzatives que tots hem expressat avui aquí. I aquest primer repte s'ha de combinar també un aspecte que no hem d'oblidar, amb la constant reivindicació, i sí, aquesta gens exitosa, d'assolir un nou finançament municipal. Una vegada més, hem de deixar clar que l'administració més propera, la de peu de carrer, la que està assumint any rere any més i més responsabilitats, ha de millorar el seu finançament. Està infrafinanciada. Sabem que els reptes en aquesta societat actual, exigent i que a vegades li falta una certa cultura col·lectiva, són immensos, com els reptes que té Molins de Rei. I en aquests reptes no ens poden desanimar. És precisament al revés. A tots i a cada un de nosaltres, us demano, ens han d'il·lusionar i motivar encara més en la nostra vocació de servei que feia referència al començament. Permeteu-me que repeteixi algun dels aspectes que heu dit i heu recordat, perquè evidentment ho portem tots com a trets comuns. Certament, tenim al capdavant 4 anys capdals per aconseguir més igualtat i per continuar lluitant contra les desigualtats. I per això tenim un gran consell, que sí, que es va reprendre els darrers 18 mesos, com és l'acord per la cohesió territorial de Molins, la cohesió territorial i social de Molins de Rei. Tenim reptes pendents per aconseguir més ocupació, que doni oportunitats al que ara mateix no tenen. És el repte, és el mandat, que estem més ben preparats per afrontar un dels aspectes que hi heu posat sobre la taula, els problemes de l'habitatge. Certament, i com dèiem en campanya, tenim finançament que no teníem fa 8 anys o fa 4 anys, tenim solars disponibles per fer-hi possible habitatge i podem tenir una empresa municipal també per portar-la endavant. Tenim reformes en el territori, algunes que ja s'han engegat, com la carretera, d'altres pendents, com el passeig Pimargall o el parc de les Palmeres, i de ben segur que de noves infraestructures, de nous reformes del nostre espai públic hem d'afrontar. Tenim un repte pendent i no vull deixar de dir-ho avui també, i ningú hi ha fet referència en aquest sentit, no passa res, permeteu-me que jo hi faci referència, amb els barris de muntanya. És un aspecte que hi hem de parlar tots també, estratègic. Hem d'avançar en els equipaments també, i ho hem dit tots. El primer, el de la residència de la gent gran, que és l'esperança de moltes famílies del nostre poble. L'esperança que titulava el seu llibre el desaparegut recentment Joan Clos, i al qual li devem també, com a tants altres molinencs, la nova residència. Tenim l'empresa municipal. Tenim, i ho hem dit, un mandat en el que hem d'afrontar les decisions que prenguem ni que siguin a partir del 2023. I ho hem dit, és un mandat
excepcional des de la perspectiva que també ens acaba una concessió com el de l'aigua. Hem de fer aquest debat en el llarg d'aquests 4 anys. Un mandat on hem de potenciar els seus referents comarcals i del país, perquè tenim els elements per ser-ho, com la nostra fira, com el nostre patrimoni, el nostre important patrimoni que ens indicava el molinenc Eloi Berguedà en el seu llibre Carta arqueològica urbana de Molins de Rei. La nostra indústria, el patrimoni industrial, del qual aquest edifici és un exemple, o les infraestructures que també expliquen la nostra identitat molinenca, aquella que va passar a la revolució agrícola, a la revolució industrial i que ens ha de permetre la revolució passar i estar preparats per la revolució tecnològica. Però sí, estem en el lloc on apareixia i inicia el canal de la Infanta, del qual celebrem els 200 anys aquest any. I també dos aspectes més abans d'acabar. Les infraestructures necessàries que hem d'anar a demanar tots conjuntament a les administracions de fora de Molins que ens han d'arreglar la mobilitat del poble o les millores que també des de l'aspecte social necessita l'autobús municipal. I tants reptes. Però ja és hora d'acabar. I vull acabar la meva intervenció com vaig acabar la intervenció ara fa 4 anys. Al davant tenim el repte i l'oportunitat de servir tots nosaltres, els 21 regidors i regidores, els molinencs i molinenques, i millorar Molins de Rei. Fem-ho amb totes les nostres energies, els nostres encerts, com heu indicat, els de tots col·lectivament, seran els encerts per Molins de Rei. Visca Catalunya i visca Molins de Rei.